De fet, tinc la impressió que no és el primer cop que ens veiem, però tot i així... Ei, tu! Que potser has oblidat que li vas fer a la Miaca, llavors. La Miaca no ho volia i s'hi va resistir, però tu vinga a insistir i a fer trico-trico. Fins i tot a mi em va tocar el rebre. De debò? És mentida, no te'l creguis. Si ara en Chichiri fos aquí... Ei! Chichiri, Tama! Més coses rares. Afanya't, dóna-m'ho! Però què fas? Que t'has tornat boig, pare? No em grapegis, sents? Què busques, Chichiri? Això. Ah, això... Què és aquesta pedra? Tamahome, agafa això amb les mans. Afanya't, que això és pel teu bé. M'ho dius a mi? Chichiri, ara ja no es diu Tamahome, es diu Taka. Taka Sukunami. Això tant se val. I això? Esclar, ja me'n recordo. Tasuki. Ara veuràs. Qui dius que va fer trico-trico a la Miaca? Per culpa teva he estat a punt de creure'm un Tanoka! Ostres, quin retrobament més emotiu! Però no em toquis més, si no vols que t'agafi pel coll i t'estomaqui. Chichiri, què era aquella pedra? És una de les boles dels records d'en Tamahome. Les boles dels records? Quan en Tamahome va decidir anar-se'n al teu món, va haver de renunciar a la seva memòria, que es va repartir i tancar dins de diverses boles dels records, i aquella n'era una. L'únic que encara no se n'ha donat és en Tasuki. Però si això va passar fa 2 anys, qualsevol ho podria haver oblidat. 2 anys. Esclar, per vosaltres ja han passat 2 anys. Què hi vols Li hauràs de preguntar. Vols tornar, oi? Vols que et rosteixi com un pinxo? Jo també tinc una bola, que no ho sabies. Encara no ha arribat la Yui? Es presenta com a candidata i arriba tard. Hauríem d'anul·lar el seu discurs. Tens raó. Això no es pot permetre de cap manera, oi? Suposo que estareu d'acord que si no és capaç d'arribar a l'hora pel discurs, posarà en dubte la seva candidatura al Consell. Unes eleccions democràtiques no s'haurien de prendre a la lleugera. Això és la muntanya de Taikyoku. O sigui que és aquesta. És el primer cop que vinc. No aconsegueixo recordar aquest lloc. Però, Tamahome, què et passa ara? És que ja no te'n recordes de mi? Renoi, ets un insensible. Quant de temps sense veure, Tasuki? M'alegro de tornar-vos a veure. Esteu tots bé? Hotohori, Noriko, Chiriko, Mitsukake... Però sí, sou tots! Escolta, que no te'n recordes que nosaltres estem morts? No ha canviat gens. És la Miaca. T'has fet gaire mal? Vella bruixa! Ell tampoc no ha canviat gens ni mica. A qui li has dit, vella bruixa? Ah, no li tinguis en compte, Taitsu. Pobret, no recorda res. Segurament trigarà temps a acostumar-s'hi. Taitsu! Veig que vas aconseguir trobar la reencarnació d'en Tamahome, Miaca. Donem pas al discurs del següent candidat. Ren Shigio de primer A. Mireu-vos, sí, vol ser delegat. Gràcies, jo seré el pròxim delegat del comitè d'estudiants. Jo vaig lluitar. Tenia el cos ple de ferides. Per la Miaca. Pensar que ni tan sols recordava això. Aquesta és la meva bola. Llavors, si tots li doneu la vostra bola en Taka, recuperarà tots els seus records. Ho sento, Miaka. Nosaltres no en tenim de records. Què? Deixa'm que t'ho expliqui i ho entendràs.
Amb l'excusa que és una norma, el professorat us controla. Fins i tot rebeu càstigs corporals en nom de l'educació. No és just, oi? No us agradaria canviar el món a la vostra manera? Però vosaltres us rendiu, perquè creieu que no teniu aquest poder. Llavors, per què no renéixer? A partir d'ara. En la forma que es desitgi. Per què? Per què en Hotohori i els altres no poden renéixer? Una energia malvada ens paralitza. Podrem apartar del nostre camí els obstacles. Deixeu-me sentir les vostres veus que heu guardat en el fons del cor. La maldat que ha quedat submergida en el més profund dels cors és això el que es despertarà i farà que creixi. Això és el que ben aviat provocarà la discòrdia. Per construir una nova era, la unió de cada un de vosaltres ens donarà la força. La veritat és que molts es pensen que si ho fan aconseguiran la felicitat. Necessito el vostre suport, doneu-me'l. El Suzaku us està demanant ajuda, no us feu pregar. Vinga, veniu amb mi. Heu de tornar a unir les vostres forces Per la nova lluita que tindrà lloc aviat. Què passa? És un terratrèmol! Aquí? La muntanya de Taikyoku. Taitsu, què passa ara? Ha arribat fins aquí. La seva força ha arribat fins a la muntanya. Taitsu! Miyaka! Potser et creus que és somiar, voler protegir-ho tot, les coses que més t'estimes, però no n'has de fer cas. Fes tot el que puguis fer, potser te'n sortiràs. Les coses més importants mai no són gens fàcils de veure, no. Les has de buscar bé, ben al fons del cor. Si no podem solucionar les penes, els mals, les preocupacions, llavors sempre estarem molt sols i molt tristos. Així creixerem molt i tindrem flors i fruits, la vida és això. Si és un somni és igual, al final del túnel hi ha un món enlluernador. Potser és quan comença tot, has d'intentar fer sortir tot el teu amor. En un lloc profund del cor, les llàgrimes neixen al fons del cor. És allà on tens la resposta que busques al cor. Allà hi ha llum i ombra, oi? Suposo que hi estàs d'acord. Esperen a tenir una oportunitat. I això sí que no és somiar. Ara podré fer feliç la persona que estimo. Això sí que és important. Has de gaudir de l'amor. Això sí que és gran.
面白い。